Més gent, home, perdoneu. Un trio, on en falta un, però ara en parlarem. Bona nit, Clara. Hola, bona nit. Escolta'm, nerviosa, protegida, hi ha molts Mossos d'incògnit per aquí? N'hi ha uns quants. Val. Sí. Aquí tenim un que no és incògnit, que el coneixem, és el Sergi. Estava d'incògnit. No, tu ja la cara ja et coneixem. Escolta'm, avui serà el dia en què capturareu, atrapareu, tancareu la Xus? Mira, li farem les tres coses alhora. Ah, o sigui que no han de patir. O al revés. Val. I per cert, on has deixat el Max, Iago? El Max? Trucat? On és el Max? Ah, que no saps on és? No. Doncs no seré jo que t'ho digui. Vull dir, ja t'entraràs, no passa res, aneu passant, aneu Però seient. s'està bé o no? Poseu-vos còmodes, i tant que sí. No seré jo que li digui a aquest noi. Escolta'm, tothom és aquí, jo no sé, companys, algú em pot dir alguna cosa del Santi? És que ja pateixo, està venint, està arribant, on el tenim? I ara sabrem qui són els nominats al Premi Quin Patiment. Són aquests. Deixa'm una mica de temps, perquè arregli unes coses i després agafem les maletes i fotem el camp per sempre. Digue'm on són les meves joies! Ja ho sé! Però vols deixar de ficar-te en la meva vida, Clara? Que jo no t'ho he demanat! Soc la teva mare. Tu no ets la meva mare ni ets res. Corre, vés-te'n! Salta! M'ha tocat. Sí. Clara. No puc deixar testimonis. I el premi Quin Patiment se l'endú la Clara. Recull el premi al Max perquè la seva mare és a la presó i no li han donat permís. L'acompanya el seu inseparable Iago. És el primer cop que surto a recollir un premi després de 8 anys de treballar en aquesta sèrie i resulta que no és per mi. De totes maneres, és un premi merescut. Clara, ets una gran patidora, te'l mereixes. Jo voldria afegir que, Clara, a mi el tema de les samarretes em va funcionar molt bé i vaig passar només 2 setmanes. Espero que amb tu tinguis la mateixa sort i després també dedicar el premi a tota la gent que fa possible el cor. Gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies, Isabel. El Max, el Iago. El Bernat i el Marc fan bona parella. Tu creus que entre ells no? Vull dir, a part d'actors... Què n'hem de fer nosaltres de la vida privada de la gent, Santi? No, home, una mica de... No. Vull dir que... No emboliquis, no emboliquis. Maco, Escolta, però quedem-nos en la ficció. Sí. Si ara li haguessin demanat al Max què és el que més t'agradaria, sí. Jo crec que hagués dit veure la Clara, veure la meva mare. Tu creus que això és el que més li agradaria a ell? Home, a part de que li donessin un premi? Sí. Doncs aquí, a la nit del cor, tot és possible. Connectem amb la presó del cor de la ciutat, amb la Clara, en directe. Sí. Clara, com estàs? Hola, bona nit. Bona nit. I entendràs que la gent no t'aplaudeixi perquè, clar, el que has fet no està bé. Ja ho sé, se me'n va anar al cap en aquell moment i ara vull aprofitar per demanar perdó a la família de la Xus, als seus amics, als seus nòvios... Filla, però què has fet? Te'n recordes que el cor va començar el dia que et vaig venir a buscar a la presó? Sí, papa, tens raó. Ara no podré venir a buscar-te perquè ja sóc mort. Ja... Això complica les coses, sí. Sí, però no us preocupeu, perquè estic molt ben acompanyada aquí. Què ens dius? El milloret de cada casa, tu. En sèrio? Què tens companys de ser, la Clara? Sí. A veure. Mira. Ui. Hola, soc en Nacho, us en recordeu de mi? Estic complint condemna. Era una mica cabronet i mala persona, però espero que com surti siguem amics. Aquí hi ha algú que us vol saludar, també. Hi ha més gent? Sí. Un moment, no pengis, no pengis. Ei, tio, és que sóc l'Eloi. Què passa, el germà del Beni? Que hi ha aquí el Beni? Beni!
tio, que sóc el teu germà petit. Saps una cosa? Que l'any que ve em donen la condicional. I estava pensant, no sé, si a lo millor t'agradaria que em quedés a dormir a casa teva. Perdona, Eloi, qui hi ha darrere? el que hi ha darrere teu, qui és? Aquest és un col·lega del Guinardó. Però aquest surt... No, tu no ets de Sant Andreu ni... No, jo soc del Guinardó. El que passa que em van trincar per robar cotxes, i bueno, com que em dic que venia a la tele aquí, diu, jo també vull sortir. Un dia aquella moguda... Puc dir una salutació? Saludo ma mare, hola mama, hola. Deu estar molt orgullós de tu, ta mare. Fes el favor de sortir que ja ha xupat prou càmera, va. Ja estan tots o què? Escolta, Algú més? Sí, hi ha algú més entre vosaltres? Sí, n'hi ha un. Però... És molt xungo, és molt perillós. Val més que acomiadeu la connexió. Aquí no s'acomiada res fins que no parli jo. M'has entès? Bona nit a tothom. Bona nit. Ja ho veieu, sóc el capo de la presó. Em diuen Tomàs el Canyero i sóc el puto amo d'aquesta ratonera. No m'estranya, no... Mabel, parla tu que a mi fa por. Que és, ja a mi també, sent l'Hannibal Lecter. És descarat, o sigui... Escolta'm, que marxi ja o què? Santi! No facis aquestes coses. Santi! Digue-me. Estàs cagat de por. Aquesta nit et faré venir un parell d'amics a casa perquè et pentinin abans d'anar a dormir. No, gràcies, perquè ara mateix tinc un paquet per davant i un altre per darrere. Deixem-ho córrer clara només una cosa. Trobo faltar un pres il·lustre, el Ramon de les Olives. Que no hi és per aquí? No, se'l van emportar a Guantánamo. Hòstia, Déu-n'hi-do. Una mica conflictiu, el Ramon. Escolta, percep que has demanat un vis-a-vis amb el Sergi? Perquè, sí. Quin morbo, no? Amb un mosso d'esquadra que un vis-a-vis a la presó. Amb el Sergi i amb el Tomàs, també. Escolta, molt bé. Deixem-ho aquí, feu bondat. Una altra cosa, simplement. Tinc un cosí que està a l'atur, com ara has deixat-lo del quiosc, que per si vols, que pot anar a fer-te una substitució. Sí, que m'envia el currículum. Vale. Escolta, acomiadem la connexió, perquè no cal que li demanis feina a tu ara del teu... Home, a veure, és que ja no... Gràcies, nois. No sé, feu bondat. Sí. Feu bondat, perquè clar... I que vagi bé, eh? Ja veig que esteu en bona companyia. Gràcies als serveis penitenciaris de la Generalitat que han permès aquesta connexió.